per valorar el contingut que hem conegut i que ha anat transcendint de les recomanacions de la Comissió Europea en el govern espanyol en matèria de reducció de dèficit, per constatar que Espanya és un país intervingut. Aquesta és la primera constatació. Espanya és un país intervingut, que no té marge de decisió en les seves polítiques, no ja només fiscals i econòmiques, sinó en la política de tota mena, pressupostària, social, a curt i a llarg termini. I ho demostren així aquestes recomanacions que el govern espanyol, algunes amb entusiasme i altres amb reserves, però que pren com a pròpies i que va acatant. Avui el govern espanyol i les seves decisions estan per tant sotmeses al dictat de la Comissió i de la Troika, que en aquest aspecte dicta quines són les mesures a prendre per part del govern espanyol. I aquestes recomanacions avui li diuen: et permetrem flexibilitzar els límits de dèficit a canvi de reformes estructurals. Però aquesta flexibilització és ajornar, i aquestes reformes estructurals són ajornar les retallades. És a dir, la flexibilització diu: no facis les retallades previstes en aquest pressupost, o no en facis tantes, o deixo que per cada dècima et deixis de retallar 2.000 milions, a canvi de que facis unes reformes estructurals en matèria laboral o en matèria de pensions que acabaran provocant unes retallades majors en els propers pressupostos. Per tant, s'asseguren que els dèficits públics continuaran reduint i que sobretot la despesa pública continuarà reduint, no ja ara, sinó en els successius anys i en els successius pressupostos. Perquè les reformes estructurals que imposa la Troika i que el govern espanyol accepta, el que fan és canviar drets socials, canviar l'estructura del nostre estat del benestar, canviar el nostre sistema de pensions, per tal que l'Estat gasti menys i per tal de deixar més desprotegits i amb menys drets garantits la ciutadania. El que clarament aboquen aquestes mesures i aquestes reformes estructurals és que aboquen a més patiment i a més inutilitat, i a més d'una manera totalment arbitrària. Hem vist com en les darreres setmanes es partia d'exigir al govern espanyol un dèficit del 4,5, a exigir-li un dèficit del 6,3 i que finalment el dèficit sigui del 6,5, sense saber per què s'ha passat d'unes dècimes més a menys. Simplement d'una manera arbitrària es juga amb la vida de la gent, perquè cada una de les dècimes que s'exigeix de més o de menys representa 2.000 milions de pressupost públic i per tant té un impacte directe en la vida de la gent, en què perdi la feina, en què es quedi sense beca, en què es quedi sense mestre a la seva escola o en què es quedi sense metge en el seu ambulatori. Aquestes són les decisions que s'estan prenent amb aquesta arbitrarietat. De la mateixa manera que era imperiós que l'any 2014 Espanya arribés a un límit de dèficit del 3% i ara pot ser el 2016. Per tant, una arbitrarietat que juga amb el patiment de la gent i de la qual, a més, n'hi ha que se n'aprofiten. Aquestes reformes estructurals que la Comissió imposa i que el govern espanyol acata són reformes estructurals de les quals alguns en faran benefici. De la manca d'inversió en pensions, algú en traurà benefici venent assegurances i pensions privades. De la reducció dels pressupostos en la cobertura de salut, ja n'hi ha qui estan fent el seu negoci i el mateix en altres prestacions socials. Per tant, no són en absolut neutrals les mesures que s'imposen ni les conseqüències que se'n deriven. Dèiem injust, però a més inútil. De nou, avui coneixem que les previsions de l'OCDE per a Espanya, per exemple, tornen a augmentar la previsió d'atur pels propers anys, per arribar fins al 28% de persones sense feina l'any 2014, previsions de l'OCDE que amplien les previsions anteriors. Per tant, totes les mesures que s'estan prenent, les que avui coneixíem imposades per la Troika Europea, es demostren inútils per acabar el que realment està enfonsant l'economia, que és la destrucció d'ocupació, i es demostren inútils per generar llocs de treball i acabar amb la crisi. Per tant,
una valoració d'inacceptabilitat. És inacceptable el que es proposa i és inacceptable també que el govern espanyol es vulgui acatar aquestes mesures i perdi l'oportunitat de plantar-se. La càrrega de fons i de profunditat que porten aquestes recomanacions europees és, per exemple, jugar amb les nostres pensions. Ve a dir que no només s'allargui la vida laboral en un moment en què precisament el que convé és generar llocs de treball, sinó que ve a dir, i el missatge implícit que hi ha al darrere, és que el que ens estan demanant és que siguem més competitius a base de devaluar les nostres vides, la vida de la nostra gent gran i dels treballadors i treballadores, que a base de devaluar pensions, d'allargar vides laborals i devaluar salaris, d'això siguem més competitius. I que d'això, a més, alguns se n'aprofitin i facin negoci. Per tant, totalment inacceptable. Mesures que, a més, es combinen amb una incapacitat de donar resposta a la necessitat de polítiques de reactivació econòmica. Mentre s'obliga a totes aquestes reformes estructurals, en paral·lel no hi ha cap esforç per fer polítiques d'activació econòmica, perquè és totalment insuficient que ens diguin que per un país que té, o per un estat que té més del 50% de joves sense feina, hi hagi un pla europeu que no arriba a cobrir el que és la veritable necessitat perquè aquests joves acabin trobant feina, i és que les empreses els puguin contractar, i les empreses no els podran contractar en una situació de recessió econòmica, en una situació en què no tenen accés a crèdit i en una situació en la que les retallades fan que no hi hagi activitat econòmica. Per tant, de la inutilitat a la injustícia i a la necessitat de no acceptar de cap de les maneres el que avui suposa aquestes recomanacions de la Troica Europea. I en aquest sentit, deixar clar que el govern català hauria de prendre també la lliçó, i que de la mateixa manera que diem que amb una flexibilització o ampliació del dèficit per part de l'Estat ha de repercutir en una distribució més equitativa del dèficit per les comunitats autònomes, pel govern de la Generalitat també, que en definitiva són qui gestionen els serveis públics i qui garanteixen els serveis públics bàsics en educació o salut o serveis socials, de la mateixa manera diem que no és un problema d'arribar a l'1,5 o al 2% de dèficit que solucionarem el problema de la situació de la Generalitat o del pressupost de la Generalitat, que és plantant-se a aquestes exigències que Mas i Rajoy perden una oportunitat. El president del govern espanyol acatant aquestes mesures i el president de la Generalitat negant-se a presentar un pressupost fent fàcil la feina d'acatar les circumstàncies de limitació de dèficit que li vinguin imposades. Per tant, reiterant-nos en la necessitat de que el pressupost a Catalunya es presenti sense acatar aquestes imposicions de dèficit i sobretot reiterar-nos ara més que mai en què la mobilització ciutadana ha d'entendre que és necessària i que avui ha d'acompanyar també aquest plantar-se a davant de les mesures europees, i que dissabte en tenim una nova oportunitat en aquesta convocatòria de l'1 de juny, en què sota el lema de no paguem el seu deute, que es foti la troica, es mobilitzarà per la ciutat de Barcelona cridant clarament o explicant clarament que aquestes mesures no tenen res de neutrals, no tenen res de pensades perquè la situació econòmica millori, sinó que estan fetes a costa del patiment de la gent i de la situació que estem vivint. Res més, aquestes són les valoracions que us volíem donar i per qualsevol altra qüestió estem a la vostra disposició. Jo volia preguntar per al tema del pressupost del Parlament que aquest matí la mesa ampliada exacte, ha donat llum verda, etc. Volia saber el punt de vista de les principals mesures per part d'Iniciativa, com ho veieu, sobretot para el tema del teletac, els bitllets de tren, etc. Una, que en el tema d'aquest pressupost sobre desplaçaments el que se'ns ha informat és que el que hi ha és un moviment de la partida, no? És a dir, hi ha una reducció a la meitat de la partida per desplaçaments o de teletacs i targetes, i que en lloc d'atribuir-se el pressupost en el Parlament i que els diputats hi accedissin directament, el que fa és distribuir-se entre els diputats. Estem d'acord en que hi ha d'haver que hi hagi una reducció, és a dir, ja ho vam
manifestar en el seu moment que enteníem que havia d'ajustar-se a aquest pressupost i per tant reduir-se el pressupost que hi havia a mobilitat, tot i que els diputats es mouen igual o més, però en tot cas enteníem que si el pressupost del Parlament ha vingut ajustant-se en els darrers anys en el salari dels propis diputats, en el salari de la gent de la casa, en tot tipus de despesa, doncs aquesta també és una partida que li toca i que per tant es redueixi a la meitat. Si la gestió ha de ser a través del Parlament o dels grups, sí que és a dir, no és el més transcendent en aquest cas, no? Però en tot cas ho assumim i per tant ho farem així. El que sí que li vam manifestar a la mesa i en tot cas a la presentació del pressupost és que pel que fa als complements que el Parlament dona a aquells diputats que han estat diputats fins del Parlament i que el Parlament en aquests moments complementa les seves pensions, el que volíem era la màxima transparència i que s'establissin en quins criteris això s'ha de donar. Per fi la mesa això ho ha proposat i se'ns ha informat que és a partir per diputats que hagin estat fins a la 5a legislatura, que es dona el cas que és la legislatura a partir de la qual els diputats ja van cotitzar a la Seguretat Social. Per tant, aquells diputats que van ser diputats i que no cotitzaven a la Seguretat Social, perquè aleshores el Parlament no ho feia, doncs que en edat d'arribar a la jubilació poden reclamar o presentar en el Parlament la necessitat de complementar la pensió i que per tant això el que volíem és que es coneguessin els criteris i els límits que això té, per tant així s'ha establert. I pel que fa al nombre de portaveus que finalment s'ha decidit, sí que vam manifestar que nosaltres no estàvem d'acord que hi hagués un augment en el nombre de portaveus, que creiem que s'hauria de fixar un nombre màxim i distribuir-ho proporcionalment entre els grups, però que amb la reducció de totes les partides que es fa precisament no tenia cap sentit que una partida com la dels portaveus i portaveus adjunts s'ampliés, i així ho hem manifestat, com que en base al criteri que ha establert la mesa el nostre grup parlamentari ampliava el nombre de portaveus, nosaltres ja els vam dir que renunciàvem a aquesta ampliació i que malgrat que es pressuposti que el nostre grup tindrà 4 portaveus, només nomenarem 3 portaveus, per tant, que són els que ara funcionen, que són els que tenen funcions i que per tant no acceptarem, per dir-ho així, el 4 portaveu, perquè entenem que no s'hauria d'ampliar el nombre de portaveus respecte a les altres legislatures, per molt que s'hagi ampliat el nombre de grups, simplement el que cal és distribuir-los de manera diferent. Jo volia preguntar-li sobre què pensa l'iniciativa de la campanya que ha començat el PSC de l'Hospitalet en contra de la independència de Catalunya per una banda i aprovant una moció en contra que es faci la consulta. Això no pot obligar a l'iniciativa a definir més clarament la seva posició? Més clara la nostra posició crec que no pot estar. Nosaltres en l'estadi en el que està avui el país i el procés més clars no podem ser, i és que la consulta s'ha de fer i s'ha de poder fer amb garanties, no val de qualsevol manera, i aquest és el nostre empeny i el nostre afany des del primer dia. Per tant, no m'agrada que l'Ajuntament de l'Hospitalet i la seva alcaldessa vingui a dir que no recolza la consulta. Jo crec que la consulta nosaltres defensem que s'ha de poder fer perquè és l'única via en la que puguem resoldre un conflicte que avui és polític entre les institucions catalanes, entre el que vol la majoria de la població a Catalunya i de la societat catalana representada en el Parlament, però també socialment, i la resposta que es dona des del govern espanyol ara i des de fa temps. Per tant, nosaltres la postura la tenim més que clara, que és defensar una consulta perquè tothom pugui defensar les seves opcions i no imposar ni una opció ni l'altra abans que aquest procés s'hagi fet.